Fa 2 anys, la Covid-19 va trastocar les nostres vides. El 14 de març de 2020 es declarava l'estat d'alarma i començava un confinament ple d'incerteses. Afortunadament, la situació ha millorat, tot i que hem pagat un preu molt alt, sobretot en pèrdues humanes. Un record a totes les famílies. Avui, 2 anys després, vull donar les gràcies a tota la ciutadania de Vilanova i la Geltrú. L'esforç de tothom ens ha permès tirar endavant com a comunitat. Cadascú, des de la seva parcel·la, ha contribuït a tirar endavant els reptes que ha generat la pandèmia. Ens hem esforçat, ens hem adaptat i hem après. Seguim treballant per avançar i reactivar la ciutat. Moltes gràcies a tothom.